La volta al món a peu, dia 31. Un altre matí fred, però sensació de que una mica menys fred que ahir. Anem cap al sol. A les afores del poble de Puget. D'aquest poble me'n recordo del nom, perquè és com fàcil, no? Però la resta és molt difícil. El següent poble, que és Fruget, ostres, no me'n recordo. L'hem mirat, no us exagero, 30-50 vegades el nom d'aquest poble i encara no me'n recordo, que és on m'ha d'arribar el paquet. Bé, doncs no sé, quan arribi a Croàcia, a partir de Croàcia, què faré? Doncs, bueno, diré aquest poble, el poble d'abans i el poble següent. Ja està, és el que hi ha. No us ensenyo gaire el que menjo, però mira, us ensenyaré el que vaig sopar ahir. Em vaig comprar una llauna de chili con carne, en francès, i, clar, jo no volia engegar el fogonet a l'hotel perquè és com, no sé, és raro, no? Llavors ho vaig fer al bany maria de l'hotel, que és un mètode que consisteix en deixar-ho una bona estona sota l'aixeta amb aigua calenta i una mica es calenta. La veritat que una mica sí que funciona. I tu diràs, home, Enric, així gastes molta aigua. El Josep em va explicar que aquí, en aquesta zona de Provença, no tenen problemes amb l'aigua, perquè els hi ve del Roine, que el Roine agafa l'aigua dels Alps, i això fa que no tinguin problemes d'aigua. De fet, a la finca del Josep i altres finques agrícoles paguen tipus 100 euros l'any i poden fer servir aigua il·limitada, tota la que vulguin. Caminant per aquesta pista tan agradable, estic veient allà un d'aquells amagatotis que fan servir els caçadors, crec, per amagar-se i caçar ocells, no ho tinc clar. Hi ha caçadors que vegin els vídeos? Digueu-m'ho als comentaris. Són les 11 del matí, avui és dimarts 30 de desembre, penúltim dia de l'any, i avui és el primer dia en el qual em poden efectuar l'entrega del matalàs. És entre avui dimarts i crec que divendres dia 2. Hi ha bastanta diferència. Llavors, quan m'arribarà? Bé, hem mirat el tracking que m'han donat i diu que el paquet està en trànsit cap al punt d'entrega. Això és bo, no? Això vol dir que... Què? Bueno, en fi, doncs he agafat una captura de pantalla del tracking, de l'actualització de tots els estats i li he donat al ChatGPT, a veure què em diu. I el ChatGPT diu que me l'entregaran avui. Tant de bo sigui veritat. Diu que entre les 12 i les 5 de la tarda és més o menys quan fan les entregues. I home, doncs tant de bo, no? Tant de bo. Queden 5 quilòmetres només, malauradament, d'aquesta magnífica pista fins a arribar al poble de Fréjus, on tinc el locker. I veig cavalls, m'encanta. Fréjus, vila amb passat romà, però una mica mal conservat, especialment comparat amb Arles. Destaca aquest amfiteatre, que han decidit reconstruir les parts que faltaven amb materials nous. La presència d'aquesta estàtua de Julius Agrícola em fa buscar informació. Resulta que va ser una ciutat fundada pels romans i un punt estratègic a la Gàl·lia. D'acord, camino cap al centre i em trobo al típic barri que se suposa que és d'artistes, però al final és la típica turistada. Està bé, és maco el barri i la zona central, però està més pensat per turistes. La meitat dels comerços estaven tancats perquè no és temporada. No puc queixar-me que sóc igual de turista que la resta. Entro a la catedral, poc destacable, però a la llunyania veig que el claustre sí que pot ser interessant de visitar. Així que hi vaig. Doncs tenia bon olfacte, perquè l'església era gratuïta i el claustre valia 7 euros, així que m'he de conformar a mirar-ho des de lluny. Més coses random. Un concert en petit format on canten, com no podria ser d'una altra manera, All I Want for Christmas is You, de Mariah Carey. Arbres amb decoració nadalenca i ja n'he tingut prou. Me'n vaig al McDonald's, que és l'únic lloc on puc prendre un cafè tranquil a aquesta hora. Bones notícies.
Estava aquí fent temps al McDonald's per a veure si... bueno, per que m'arribés el paquet. I sí, m'ha arribat. Són la 1 i pico i fa un quart d'hora així que m'ha arribat. He acabat de treballar amb el vídeo i vaig a buscar-lo, tu, perfecte. Ja està, al final ha sortit perfecte perquè ha arribat just al poble on me l'he fet enviar i per tant no hauré d'agafar cap tren ni res i ha arribat a una bona hora, encara tinc temps de caminar i de trobar un lloc d'acampar. Tu? Molt bé, doncs ja tinc el matalàs aquí. Veig que l'embalatge ve una mica danyat. Bé, espero que no sigui perquè sigui un retorn i ja estigui en mal estat. A veure... Molt bé, doncs aquí ho tenim. Déu-n'hi-do. Ve amb la bossa d'inflat, pel que veig. Sí. Llavors faré servir la bossa aquesta per inflar-ho i tal. Bé, demà llançaré la capsa, val? Per si a cas hi ha algun problema, la guardaré. I el que faré serà, això sí, llançar els pals. Havia de tornar aquests pals, però no m'han enviat l'etiqueta, no m'han respost els de Darstone. Ho he intentat, tu, però estic de travessa. Mira, em sap greu, però no puc estar carregant aquests pals durant una setmana més. Passeig marítim de Sant Rafael, al poble del costat que estàvem abans. Aquí es respira diferent, ja es respira luxe, embarcacions, cotxassos. Anem a fer una ullada a la catedral aquesta, sembla curiosa. L'església poc destacable, però he aprofitat per carregar una mica la bateria, encara que realment no calia, perquè ja estava bastant ben carregada. Bé, ja he sortit fa estona del centre de Sant Rafael, i ara estic encarant la muntanya, que és on acamparé avui, i bé, són les 3 i pico, queda una horeta i pico, 2 de sol. No tinc molt clar on acamparé, però bueno, serà per aquí, al bosc aquest que veig davant. Tenia curiositat per si entrant en aquesta zona de boscos i tal em trobaria el típic cartell que fica prohibit acampar. I no, m'he trobat un cartell i no fica res de prohibit acampar. Sí que és cert que no és aquí on vull passar la nit, sinó que, bueno, encara és d'hora, serà una mica més endavant. Magnífica tarda s'ha quedat, aquí a la Côte d'Azur. Mireu, una cantera. Cantera gegant, de pedres. Ara mateix no hi estan treballant. Les 4:30. No tinc moltes ganes de caminar molt més avui. Aquests últims 2 dies l'he fotut bastanta canya. I la propera part on podria acampar ja és d'aquí una hora i dic, bé, és igual, em quedo per aquí. Val, aquí hi ha una espècie de carretera enmig i a l'altra banda hi havia un lletrero on clarament ficava prohibit acampar. Just aquí sí, just aquí que era el millor lloc. Val, m'he anat a l'altra banda de la carretera i aquí no fica res. Jo crec que està prohibit igualment. Però acamparé per aquí. No sé molt bé on, sé que no em molestaran els cotxes perquè hi ha una barrera allà baix. Bueno, és qüestió de trobar el lloc que estigui una mica amagat. Veig una zona cap allà que és com alta, li dona el sol, plana, però massa exposada. Escolto encara algun gos, encara és d'hora, potser hi ha gent passejant per aquí. De fet, a la carretera hi havia uns quants cotxes aparcats. En canvi, aquí és com una espècie de vial que potser han fet servir una vegada els rangers del parc per fer alguna volta, sembla una rotonda, però veig l'herba crescuda a sobre les marques de les roderes, per tant, per aquí fa temps que no passen, i és perfecte, perquè mira, hi ha restes d'una antiga foguera, vol dir que aquí hi ha estat algú, i és completament pla, no hi ha punxes, perfecte pel primer dia
d'acampada amb el nou matalàs. Bé, com he dit, encara és d'hora, per tant, no planto, no vagi a ser que no em vegi algú, però acabo aquí la tapa. Tenda muntada, encara no clavada, però vaig a provar el matalàs, a veure què tal. Aquí tenim d'un color blavós, com a mi m'agrada, i correcte, ve amb la bossa de... Això és la bossa d'inflat. Hi ha molts que m'heu suggerit que em compri un inflador elèctric. Jo crec que no cal, perquè això és més lleuger i serveix pel mateix. Llavors, crec que... A veure, com va això? Perquè mai he fet servir un termarrest. Llavors, crec que introdueixo aquí això. Val, fa clic, perfecte. Llavors és qüestió de fer així. I simplement tancar-ho i fer així. Llavors no estic introduint el meu aire. És una mica més lent el procés, però bueno. Fas així, inclús pots fer una mica així. El matalàs que vaig comprar, aquest que se m'ha patat, també ho tenia, això. El que passa és que m'ho vaig deixar a casa. Val, ja el veig bastant inflat. Diuen que l'última bufada l'has de fer amb la boca, que sí que entra una mica d'humitat, però només és l'última, llavors no passa res. Val. I tancar la vàlvula. El veig bastant dur, I així és com queda. Home, de mesura és bastant semblant al que tenia, en quant a ample i llarg. I també té els bafles aquests són horitzontals, cosa que és més còmoda que si són d'una altra manera. Demà us diré, a veure si ha sigut còmode, si és molt sorollós o no, i si m'ha aïllat del fred i tal. Resum, són les 17:33, poqueta llum ja, però encara em veieu una mica. No arriba als 24 quilòmetres i 300 metres de semipositiu. Bueno, m'he parat molt, he començat tard, m'he parat molt al poble aquest, Sant Rafael, i al poble anterior, esperant el matalàs i tal, i bueno, he acabat una mica abans, per tant, 23-24 està bé. Cafès un a l'hotel, que m'he fet amb el fogonet. Refrescos un, que m'he comprat. Persones amb les que he parlat, cap. I de diners tenim 1 euro del croissant, 5,50 de supermercat i 3,80 del McDonald's. Ha sigut un bon dia, tant per això, pel matalàs, que m'ha donat una gran alegria que arribés avui, com per el dia que ha fet i tot plegat. Avui no tinc cap pregunta de la foguera, però ja començareu els propers dies, o ja potser l'heu rebut, les postals de l'aixeta, no? Llavors, clar, moltes persones, suposo que per Instagram, em voleu etiquetar i enviar, i clar, són moltes postals, no podré compartir a tothom la vostra story, no? Potser alguna sí que ho faig, però ho farem així, mira. Si vosaltres aneu al canal de YouTube, hi ha una pestanya que fica comunitat. Allà jo a vegades fico missatges, però vosaltres també podeu ficar missatges. És com un fòrum que podeu fer servir tots. Llavors, no només per les postals, sinó per qualsevol altra cosa, que jo a vegades no puc contestar tots els comentaris, doncs podeu deixar allà un missatge i podeu parlar entre vosaltres, dubtes que tingueu o jo què sé, el que vulgueu, d'acord? Llavors allà, si voleu, podeu ficar la vostra foto a la postal si us ve de gust. I, evidentment, tapeu la direcció, l'adreça de casa vostra, no compartiu l'adreça. I, bueno, compartiu el que vulgueu, d'acord? Allà ho podeu ficar i jo també ho veuré, perquè jo miro tots els comentaris i posts que feu i, bueno, doncs, m'encantarà veure com m'heu rebut la postal i a veure si us agrada. Molt bé, demà seguim per la Côte d'Azur en direcció a Canes. Fins demà.